El canvi és imparable. A Catalunya i el canvi vindrà de la mà del PSC, per tant, les conseqüències jo crec que ja es comencen a palpar a la política catalana. En les eleccions del 14 de febrero, en Catalunya ganó Izquierda. Ganó un gobierno, la voluntad de los ciudadanos fue un gobierno de izquierdas, un gobierno progresista. Perdió la independencia y ganó la izquierda, ganó el progresismo, ¿no? Y ganó el cambio y ganó el diálogo, ¿no? Y esta va a ser la legislatura del diálogo y la legislatura del reencuentro. Yo creo que esto es un paso adelante muy importante, no el definitivo quizás, pero es un paso adelante muy importante, ¿no? Sí. Que s'ha obert una clara voluntat d'un govern progressista a Catalunya, que és qui ha guanyat des del meu punt de vista a les eleccions, i que, en fi, situa el PSC com a força política més guanyada, en concret la meva candidatura, i per tant jo, com ja vaig anunciar la mateixa nit electoral i m'havia compromès anteriorment, intentaré la meva investidura a la presidència de la Generalitat, crec que estic legitimat per fer-ho, no? Hi ha 49.250 unes raons més perquè jo sigui investit president de la Generalitat que no un altre candidat d'un partit d'esquerres, que és Esquerra Republicana, que hi insisteixo, hi vaig treure 49.251 vots més, no? Però res no justifica el vandalisme i la violència, no? I jo el que vull fer és expressar tot el meu suport als Mossos d'Esquadra, als cossos i forces de seguretat de Catalunya, a tots els servidors públics, i vull condemnar tots els actes amb rotunditat de violència que hi ha hagut, i vull manifestar la meva estupefacció perquè hi hagi formacions que han estat al govern que posin ara en dubte la professionalitat i la tasca dels Mossos d'Esquadra, no? I el primer que s'ha de fer és triar sobre això, és una primera divisòria, no? O estem a favor dels Mossos d'Esquadra, sense escabetxes, o estem a favor d'aquells que ho posen permanentment tot en dubte, no? Com hem vist que fan Junts per Catalunya i la CUP, no? La independència no s'ha llevat a la decadència i ja basta de seguir por este camino. Hay que abrir un tiempo nuevo, liderado por partidos de izquierdas, en este caso por el partido que yo represento, puesto que ganamos las elecciones, y no se puede jugar con el concepto de seguridad pública, con el concepto de orden, y se puede poner permanentemente en cuestión la labor de los, en este caso, de los Mossos d'Esquadra y de otros cuerpos y fuerzas de seguridad, ¿no? Catalunya ha votat majoritàriament una sortida d'esquerres d'aquesta situació, no? I hem vist que hi ha formacions polítiques com Junts per Catalunya, per exemple, que contenen a les seves candidatures gent amb plantejaments molt de dretes, no? Fins i tot xenòfobs, es podria dir, no? Bueno, en vez d'expulsar un membre de la seva candidatura, no? I per tant, bueno, si ja surt un plantejament majoritari a les eleccions d'esquerres, doncs no s'entendria que s'optés per una via de fer un govern amb una formació de dretes, clarament de dretes, no? Un plantejament fins i tot preocupants, almenys atribuïbles a alguns dels membres de la seva candidatura com a Junts per Catalunya, no? Per això jo tinc les idees clares i treballaré en aquest sentit, i ja ho he dit, i seré la llave i fidel al compromís que vaig adquirir a la campanya electoral, no? De presentar la meva candidatura i investidura i intentar treballar per tenir-ho. I crec, fins i tot, us dic, que puc arribar a la ronda de consultes amb més suports que altres formacions d'esquerres en aquest sentit, no? Jo crec que hay que respetar la voluntat expressada per ustedes en les urnes, que dieron una victòria, en este caso, a mi formació política, i per tant entiendo que me corresponde a mi, en buena línia democràtica, presidir este gobierno de izquierdas, no? Que otros hacen la lectura de que tenemos que persistir en una cosa que ya no ha funcionado, que nos ha llevado justamente a... Bueno, pues tendrán que explicarlo. Que otros, a pesar de que hay una mayoría clara de progreso, de diálogo, de reencuentro en Cataluña, apuestan por pactar con un partido de derechas como es Junts per Catalunya, pues tendrán que explicarlo. Que otros apuestan por pactar con dos formaciones políticas que ponen en cuestión los Mossos d'Esquadra en Cataluña y su actuación en unos momentos muy complicados. Pues bueno, yo lo he dicho, oiga, yo tengo clarísimo, hay que escoger entre los Mossos o entre Junts per Catalunya y la CUP, que ponen en cuestión su labor.